de març, que celebrem aquí a Porta 4! El dia de l'Insta? No, sí! No, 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 no és el dia de l'Insta, no és el dia de l'Insta! Allà tenen nàutxes! Sí! Oh, sí! Sí! Oh, sí! Oh, és el dia de les nàutxes! No, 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 jo el tinc! El dia de la wifi gratis! Oh! Oh! No és el dia de la wifi gratis! A veure, noia, noia, el dia 27 de març, aquí a Porta 4, celebrem... el Dia Internacional del Teatre! Va, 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 va. I havia pensat que com que nosaltres som el grup jove dels dies...